Arriba la Setmana Santa y això és sinònim de festa a les escoles. Moltes famílies aprofiten la setmana per fer unes mini vacances, inclús marxar uns dies de la vila. Altres, en canvi, treballen. Existeixen alternatives per a aquests pares i mares que han de buscar algú que es faci càrrec dels més petits de casa. Una d'aquestes són els casals de Setmana Santa, com el que organitza l'AMPA de l'Escola Dolors Granells de Cardedeu. Donem suport a les famílies pels que tenen feina, aquests dies que són més complicats de gestionar, no? Que alguns tenen els avis i tenen sort, però altres que no tenen amb qui deixar-los. I no ens poden deixar sols a casa, o si no, ens robarien. Perquè els nostres pares estan treballant. I perquè així també ens divertim. Enguany hi ha un total de 35 nens i nenes inscrits al casal de l'Escola Dolors Granells, un casal obert als alumnes de la resta d'escoles de Cardedeu. Alguns d'ells són els primers en arribar ben d'hora pel matí. Jo arribo a les 7 i 25 minuts i marxo a les 3. Aprofitant el bon temps, els nens i nenes del casal han visitat la Fanecada, un petit hort de la vila. Hem vingut aquí perquè tot el casal l'estem relacionant justament al ser primavera, ho relacionem amb tot el que creix a la primavera. Llavors els volíem ensenyar què és el que es pot cultivar, en quina època de l'any cultivem. Hem vingut a veure les verdures i a passar-nos-ho bé. Hem anat aquí a veure les verdures, tot això, verdures i fruites, sí, com creixien, també una mica. És festiu a les escoles, però durant el casal de Setmana Santa els petits de casa continuen aprenent i, a més, d'una manera molt lúdica i divertida.